Hola, bon dia. Soc Santiago Aguilar i estic aquí per compartir la meva experiència amb les plaques solars instal·lades per Natopsi. El preu de la llum va ser totalment decisiu i, a part, jo crec que hi ha que aportar un granet de sorra per afavorir el canvi climàtic. I si tens una sensació d'ecologista, tens que acabar-te posant plaques. La inversió era important i, a part, també trobar una empresa que respongués i que fos fiable amb la seva instal·lació. Natopsi Solar responia perfectament a les nostres necessitats. És una empresa responsable, és una empresa fiable, és una empresa que no desapareixerà demà i és una empresa que dona servei. Per un bé de consum, la financiació que fan fins a 10 anys és molt important. Si no fos per la financiació, probablement haguéssim trigat molt més a fer la instal·lació. Natopsi ens ha trucat diverses vegades, teníem un telèfon de contacte per dubtes que tinguéssim i ens hem sentit acompanyats per ells. El procés d'instal·lació pròpiament dit de les plaques és en un dia. En un dia ho van fer-ho tot. Després van vindre l'endemà per fer els remates finals i ja va estar. Bé, al principi vaig fer una mica de números i donava uns 7 anys. Ara, si cobrem les subvencions de la Generalitat i la subvenció de l'IBI, doncs igual podem arribar als 5 anys i ja tindre amortitzada la instal·lació. Teníem unes factures d'aproximadament uns 200 euros i ara estem amb unes factures que són d'uns 50 euros. O sigui que l'estalvi és significatiu. No hi ha cap dubte de que si tens un mínim esperit ecològic, tens que posar plaques solars. Tens que fer-ho amb una empresa solvent, amb una empresa que respongui i amb una empresa que doni servei. I Natopsi Solar et dona totes aquestes coses.